Són les 9 del matí. Estem a la llar residència Serra de l'Ubac, que Prodis té per poder donar servei a persones amb paràlisi cerebral. Ens anem al Mas de Prodis. Primer de tot anem a buscar un parell de companys més a Reina de la Pau i una monitora, i després ens anem al Mas de Prodis, que és un espai que és guapíssim, és un... Sí o no, Mario? Sí, és un espai que és com una granja, on hi ha animals, hi ha un hortet, hi ha un voluntari que es diu Enric, que ens ajuda a marcar tot el manteniment d'aquest espai. I és un espai molt beneficiós per ells i per tothom, perquè respirar aire fresc, doncs el contacte amb la naturalesa... Bueno, és increïble per ells. I doncs s'intenta anar el màxim de dies possible a conèixer el medi, a treballar una mica els sentits... Abans paren al Centre Ocupacional Reina de la Pau per recollir l'Elias i la Carol amb la seva monitora, la Sheila. Cop tots dins a la furgoneta, acomodats i ben segurs, la furgo de Prodis es posa en marxa camí de la Floresta. Aquí comença el contrast, un petit viatge per conèixer com un simple transport, com una furgoneta, pot ser tan imprescindible per persones amb discapacitats funcionals. Doncs la idea va sortir una mica perquè la furgoneta que tenim fa 13 anys que la tenim, era una furgoneta que l'havíem de jubilar, ja no ens permetia massa fer sortides, moltes vegades doncs ens deixava a mig camí, i llavors doncs, bueno, va coincidir en un moment en què també tot el tema d'obra social, de les entitats de les caixes i tal, doncs estava una mica a la baixa, no? Llavors doncs, bueno, ens vam començar a moure de dir com podem aconseguir per finançar aquesta furgoneta, no? I llavors doncs, ens va semblar una bona proposta implicar la ciutadania, i d'aquí doncs que vam pensar doncs en aquesta campanya de pujar la furgo i d'implicar la ciutat doncs amb aquests donatius, no? I que d'alguna manera doncs ens acompanyessin en els nostres viatges, no? La furgo de Prodis s'ha subvencionat per la ciutadania, gràcies a 500 persones que, aportant 30 euros cadascuna, s'ha pogut fer aquesta compra. De totes maneres, queden 500 adhesius més per poder finançar la furgoneta preparada per portar fins a 4 persones amb cadira de rodes. Prodis compta amb 3 furgonetes més pel transport de persones amb mobilitat reduïda. De totes maneres, no n'hi ha prou pels beneficis que aporta, ja que la furgo de Prodis esdevé un element de normalitat per a les persones amb discapacitat, podent fer tot tipus d'activitats i de cohesió social. Sense la furgoneta, doncs ens quedaríem a casa, no? Ens quedaríem al taller, sempre treballant. Clar, està bé, no? Però amb la furgoneta ens dona una llibertat total. Total, ja sigui per fer excursions, anar doncs, a obres de teatre, auditoris, etc. I anar a aquests llocs, no? Com et dic, al Mas, o anar de colònies... Perquè en el servei de paràlisi, un dels problemes que tenim és el transport, perquè no podem anar amb autobús o... És molt més difícil, no? Llavors el fet de tenir una furgoneta adaptada, que podem pujar amb les cadires de rodes, ens permet doncs, moure'ns amb llibertat total on vulguem. I això és un luxe, la veritat. La gent, la veritat, és que està molt contenta, que hi ha hagut una resposta molt positiva d'aquesta campanya. És una campanya que a la vegada també ha pogut permetre donar a conèixer el projecte de Prodis, que és el que fem a Prodis al darrere, i tothom, la veritat, és que ha trobat una molt bona idea i que hi ha hagut doncs, anècdotes supercurioses, no? I que hi ha contribuït des de nens petits doncs, traient diners de la guardiola que estaven estalviant per un viatge doncs, d'Euro Disney i han tret doncs, la part que pertocava, a gent gran, doncs, avis que posen el nom dels seus nets, a gent que s'han ajuntat, doncs, colles i tal, doncs, per posar noms. Vull dir que hi ha hagut anècdotes superinteressants i que la resposta ha sigut fantàstica. Aquestes persones, el fet de tenir mobilitat reduïda, doncs, encara les barreres arquitectòniques encara t'encasillen més, no? I això doncs, fa que puguin
doncs, puguin veure més coses, viure més coses. Que encara doncs, bueno, hi ha molta gent que no coneix aquest col·lectiu i sobretot les persones de paràlisi, no? Que d'alguna manera aquesta furgoneta va destinada a totes les persones que tenim amb mobilitat reduïda i potser és encara el grup que menys es coneix, no? Però és una manera de sensibilitzar i d'apropar-nos una miqueta més la nostra realitat a la resta de la ciutat, que realment és molt necessària i important. Segons l'associació DINCAT, Discapacitat Intel·lectual Catalunya, les retallades de les administracions han comportat que les persones amb discapacitat intel·lectual tinguin greus dificultats per ser ateses en serveis bàsics per a la seva dignitat, qualitat de vida i inclusió a la societat. Calculen que actualment hi ha prop de 650 persones esperant una plaça d'aquest tipus. L'entitat creu que la crisi és una excusa i que es tracta de prioritats. Calculen que poder atendre totes aquestes persones suposaria una despesa de 5 milions d'euros, xifra que equivaldria, segons ells, a un 0,016% del pressupost de la Generalitat. DINCAT també alerta de les mancances de la llei de dependència. Asseguren que mantenir i atendre una persona amb discapacitat intel·lectual suposa, per a la família, una despesa d'entre 15.000 i 30.000 euros anuals. Des d'aleshores, les retallades s'han imposat de tal manera que entitats com Prodis s'han vist obligades a fer campanyes com les de la furgoneta per poder implementar aquestes millores. Evidentment, les administracions ens estaria molt bé que s'impliquessin, no? Perquè realment doncs, bueno, hi ha aquesta necessitat i de vegades doncs, has de pensar en aquestes campanyes, comptar amb els ciutadans doncs, per poder finançar coses tan bàsiques com és una furgoneta per poder portar a terme doncs, aquestes activitats tan importants i necessàries per ells. Per les seves discapacitats és que fan moltes coses. Fan moltes coses i no posen límit a res. O sigui, si els que posem discapacitats o límits som nosaltres, no ells. Ells sempre volen intentar fer totes les coses. Bueno, bàsicament els permet doncs, portar a terme activitats de caràcter socialitzador, no? I per tant doncs, una normalització i poder fer el que fa la resta de gent de la seva edat, no? Doncs, que també hi ha lleure, esport, passar-ho bé i poder disfrutar, no? I això és superimportant per ells. Són les 11. Arribem al Mas de Prodis, situat a la Floresta. Els usuaris hi van un cop a la setmana, els hi encanta. Dins d'aquest entorn natural hi tenen un hort per cultivar, pistes de bàsquet i futbol, juguen amb els animals i fins i tot busquen rovellons. Les colònies també les passen aquí, així com caps de setmana. Una de les activitats que avui faran són fotos animals que amb un sensor multisensorial els permet enquadrar la càmera per prémer el botó i poder fer fotografies. Bueno, doncs tenim un pulsador articulat on ell pressiona, està connectat amb la càmera, vale? Que és una càmera adaptada per això, i quan ell... A veure, Elias, pulsa, veus? T'acaba de fer una foto. I llavors ell, amb el sí i amb el no, et diu més o menys com vol la càmera col·locar-la i tal, i després ja fa la foto. Quan em venen aquí estan més tranquils, no estàs com al taller, que sempre bueno, tens uns horaris i un ritme més pautat, i aquí doncs, bueno, això li va bé per... Bueno, normalment hi ha nois que no venen mai a llocs tan tranquils o llocs tan així, els que estan en residències, inclús de les famílies que no van a cap lloc. Llavors, per tant, és un lloc on està fora de la ciutat i... Per això venim. Doncs aquesta furgoneta ens permet doncs, fer un munt de sortides, tant en l'àmbit doncs, del taller, però també a l'àmbit del cap de setmana, doncs, moltes d'aquestes persones estan a la residència i llavors doncs, ens permet doncs, poder anar a activitats d'oci, anar al teatre, anar a concerts, anar a activitats de caire esportiu, anar-se'n de colònies, anar doncs, això, a passar un matí a fora, una tarda o un dia sencer, no? I això és fantàstic. Passes moltes hores amb ells i llavors es crea un vincle sí o sí, perquè clar, ells tenen com, clar, algú molt proper que et coneixen molt, et veuen cada dia i clar, sí que tens confiança amb ells, però també has de tenir una mica de saber el punt per no arribar més enllà.